Unes 200 persones, entre corredors i caminaires, van participar diumenge al matí en la 12a edició de la Marxa Nadalenca. Els participants van pujar al volcà Montsacopa, van travessar el Parc Nou i van visitar punts emblemàtics de la ciutat. La prova va començar a Plaça Catalunya i amb un recorregut de 7.800 metres va acabar al mateix punt. L'organització va valorar molt positivament la participació. Positivament i sobretot tant a nivell de la resposta que ens ha donat la gent, molt contenta, és un dia de trobada, fa bon temps, la gent està contenta de participar. El primer a arribar a la línia d'arribada va ser Jordi Danés, amb un temps de 38 minuts i 45 segons. Jo ja fa uns quants anys que la faig, des que sortia per Correus, i bueno, és molt maca. Després de Nadal, per cremar una mica els torrons, i l'organització és fantàstica. Aquest mateix premi se'l van dur en la categoria femenina Elisabet Aguilera, amb 41 minuts i 35 segons. Bueno, ha anat molt bé la cursa, ha millorat el temps de l'any passat, que ja l'havia fet, i bueno, molt bé, la cursa ha anat molt bé. L'esdeveniment va ser organitzat per l'Associació de Veïns del barri de Sant Francesc, amb la col·laboració de Càritas Garrotxa. L'entitat va rebre un euro de la inscripció de cada participant amb l'objectiu de combatre la pobresa a la comarca. A més, la Fundació La Caritat també es va animar a participar en la marxa nadalenca. L'organització va dibuixar un circuit adaptat de gairebé 1.000 metres per a les persones amb mobilitat reduïda. Bueno, des de la Fundació La Caritat ens animem a participar a la marxa nadalenca i llavors aquest any és el meu primer any que anem amb un grup de residents i també equip auxiliar i llavors la Carme, no sé si vol dir alguna cosa, Carme? Que ens la passem molt bé i ara aquest moment encara més, mira.